Com cada any, les Biblioteques del Maresme editem una guia de recursos per Sant Jordi. Aquest 2018, el tema escollit és Singularitats natural del Maresme. Aquí, a Arenys de Munt, hem triat aquest paisatge que anomenem Begueny. I el visitem avui amb Gaspar Casals, autor del llibre Passejades a peu per Arenys de Munt i gran coneixedor del nostre patrimoni natural. Estem en el Begueny dels Tres Turons, a Arenys de Munt. La paraula Begueny és sinònim de baga o obaga. Vol dir la cara nord de les muntanyes, que és la cara menys exposada al sol, i per tant, la més humida en contraposició al solell, que és la cara més seca i calorosa. Aquest contrast climàtic entre les dues cares de la muntanya afavoreix que hi hagi diferents ambients ecològics, i en conseqüència observem una diversitat biològica i paisatgística. Una altra característica que tenen aquestes muntanyes és el fort pendent degut al pronunciat desnivell. Aquestes dues característiques d'humitat i desnivell ha afavorit les masses boscoses i no ha fet possible els conreus tradicionals del cantó més solell com eren la vinya i el blat. Hem arribat al Begueny del Turó del Mig, on hi trobem un alzinar que té unes característiques poc comunes al Maresme. Estem davant d'un alzinar madur, format per arbres vells i poc explotats. Abans dèiem que l'alzina era molt profitosa per donar combustible. El seu aprofitament constant no permetia als arbres desenvolupar-se a estadis avançats. Aquí tenim un bosc que fa anys que no s'ha explotat i ha pogut créixer fins a fer-se una massa espessa i alta. Els arbres són d'un sol peu, de troncs alts i rectes. Això vol dir que no s'han tallat mai, que no són de rebrot, sinó que són els plançons originals. Les seves denses capçades no deixen entrar la llum, provocant un ambient fosc i ombrívol, on no s'hi pot desenvolupar l'estat arbustiu, degut a la manca de llum. Com podeu veure, el sotabosc és net, lliure d'arbustos, i s'hi pot caminar amb facilitat. Aquesta zona boscosa dominada per l'alzinar ha estat explotada tradicionalment per la qualitat de les seves fustes, a l'hora d'obtenir energia en forma de llenya o carbó. Passejant per aquests boscos, encara podem trobar forats al terra d'antigues carboneres. Aquest bosc ha estat la reserva energètica dels habitants d'Arenys de Munt.